La Fundació Valenciana d'Agricultura i Medi Ambient FUBAM ha signat un conveni amb el Departament de Salut de la Ribera per a fomentar entre escolars i consumidors els beneficis dels productes agraris de la comunitat valenciana. Avui és un molt bon dia perquè hem firmat un, una col·laboració, un document de col·laboració en la Fundació Valenciana d'Agricultors i de Medi Ambient per a fer una promoció de la salut. I jo crec que és algo que diguem de fer, és la nostra obligació com a personal sanitari, però en aquest cas lligat a allò que és l'alimentació. Està clar que si volem promoure la salut hem d'ajudar perquè l'alimentació siga una alimentació de qualitat, una alimentació com cal. Anem a parlar als de salut, als consumidors, als escolars i fer pedagogia de quines són les millors maneres de consumir els productes que els agricultors consumim. En el marc de les activitats agroambientals que FUBAMA realitza a la finca Sinyent de Polínia del Xúquer, un representant del departament impartirà xerrades sobre els avantatges del consum de proximitat per a la salut. Depèn pues, d'aquest conveni el que hi hagi alguna cosa fructífera. Anem a exportar-ho a tota la població, començarem a ser primer però que és el Departament de la Ribera, però per a que siga coneixedora que es poden unir perfectament el món sanitari i el món alimentari per a fer una coenèrcia i així poder treballar endavant. Des de la Fundació Valenciana d'Agricultura i Mediament hem cregut oportú anar de la mà dels millors per a parlar del que millor saber fer. Sabem fer alimentació i parlar de salut añadida al mateix. Les visites inclouran un desditxun saludable en productes de temporada i una exposició sobre la gestió de l'aigua, a més d'un recorregut per les parcel·les de cultiu en es practiquen tècniques sostenibles que combinen productivitat i medi ambient. Nosaltres anem a ajudar, anem a ajudar donant es indicacions ies classes que poden donar com a personal sanitari i al mateix moment rebrem també el que és la informació per pal del món alimentari. La finalitat és la mateixa, és que la nostra població de la Comunitat Valenciana, visiga millor i, per tant, visiga més sana. Aquest acord reforça la campanya de FUBAM amb el suport del Departament de Salut de la Ribera i s'uneix a col·laboradors com Caixa Popular, ICP Cítrics Valencians, Consum i la denominació d'Oritzen Cac i Ribera de Txuquer en el seu compromís amb la sostenibilitat i la salut.